La Societat Cultural Sant Jaume ha celebrat el tradicional torneig de futbol. Enguany se celebra la 12a edició i hi han participat 21 equips que han jugat en les 3 categories: prebenjamí, benjamí i alaví. El torneig l'organitza la Penya Barcelonista de Premià de Dalt i té per objectiu formar els més petits, que gaudeixin del futbol sala i que posin en pràctica valors com la germanor i el companyerisme. Ja portem 12 anys, no? Cada any va més, cada any tenim més equips. Aquest any tenim 21 equips. La nostra penya es va fundar, és la número 622 del Barça, i es va fundar l'any 1993, justament després de guanyar la primera Champions. Aquesta competició és una de les activitats més concorregudes del Sant Jaume. S'hi apleguen grans i petits i al final del torneig es celebra un sopar. Hi va assistir de manera especial un representant de la Comissió Social del Futbol Club Barcelona, Manel Costa, que va destacar la importància de les penyes per inculcar la tradició del futbol als petits i fomentar la passió i l'esportivitat. Les penyes, moltes d'elles, com aquesta, treballen molt el tema de les escoles de futbol, equips de futbol, i sobretot el tema de fer activitats. Nosaltres volem que les penyes no solament siguin per anar a veure el futbol a la seva seu, per entrades, sinó que siguin entitats importants dintre de cada població. Home, per Sant Jaume és el principal d'un Ateneu, no? Que tingui participació de tots els socis, de tota la gent, que sobretot comencem des dels infants i anem pujant. Bona tarda, estem amb l'equip de futbol Ajax Europa, els guanyadors de la categoria prebenjamins, perquè ens expliquin com han viscut la victòria. Com ha estat això, nois? Molt bé, ens ho hem passat molt bé i... De quan heu guanyat? De dos. Molt emocionant, un partit molt emocionant, molt disputat, amb pròrroga i tot, està molt bé. Els premis els van repartir l'alcalde Josep Triador, el regidor d'Esports David Rovira, el president de la penya Joan Antoni Sanz, Manel Costa i la presidenta de Sant Jaume, Emma Escolano. L'Ajuntament els hi proporciona les medalles, algun trofeu, una petita subvenció i l'ajut que se li pugui donar des de l'Ajuntament que es pugui col·laborar. Què us sembla l'ambient d'aquí del Sant Jaume en aquesta tarda del torneig? Molt bé, fa que es coneixin tots els nens, que venen a estiuejar, els que són del poble, està molt bé. En categoria de prebenjamí va guanyar l'equip Ajax Europa, en benjamí el Vilassar Team i en alaví el Cookies Team. Tot el que trobo que també estem revivint una mica el que en el seu dia van viure els pares en el seu moment i ara els fills que ara són més grans estan disfrutant una mica i recordant el passat que també es vivia així de xulo als partits i als tornejos. El torneig de futbol, doncs, reuneix grans i petits en una competició que ja és tota una tradició futbolística a Premià de Dalt.